la sala i el carrer estan com molt diferenciats, no? Hi ha com una frontera enorme on justament molta gent que treballa d'això i que està treballant en sala no veu quasi carrer i gent de carrer que no va a la sala perquè som que allò no va amb ells. Crec que el carrer és com un lloc on justament aquestes fronteres es poden trencar o traspassar o difuminar, o mesclar sala, carrer, i no és carrer contra sala, al contrari, és juntar-ho més. Gràcies per estar aquí i per compartir. Ens heu ensenyat un univers que per mi almenys és algo que jo no conec prou i com m'ha agradat veure com funciona el vostre cap una mica, com aquest trosset. Ha sigut molt emocionant. La veritat és que hem tingut ratos molt bons, hem rigut, hem plorat perquè no hem volgut, ens hem emocionat. Ha sigut molt maco, sí. Crec que és una cosa supermaca que feu, que és arribar a tota aquesta gent que no té accés a això. Has dit ara com, anem a ser realistes, no està funcionant, no passa res. No està funcionant aquesta escena tal com l'hem plantejat, anem-li a donar una volta, ens heu donat eines i inspiració, per tant, superguai. Què hem fet? No sé, hem ballat, hem cantat, hem fet l'índio, que és una experiència més que m'ha agradat moltíssim, m'ho he passat molt bé, m'he sentit com una mica criatura. Superadmirat de l'energia que teniu, de la creativitat que teniu, de l'empenta, de la generositat, Vull dir, tots tenim por, a mi em costa molt sortir en escena, cada dia que surto és com, jo vull ser actor. Vull dir que és un ofici com, jo crec que difícil i que estàs constantment dient vull fer això, o què és exactament? M'encanta, llàstima que no duri més, perquè és com reviure una segona joventut, no? Que vagi bé, et fan fer unes coses que dius que ja normalment no les fas. La sensació aquesta de fer-ho en l'espai, de jugar amb l'espai, a l'aire lliure, amb inputs que et venen de fora i tota aquesta experiència ha sigut com una experiència molt guai, on tenies molta informació i jo l'he gaudit molt. Ens han fet recordar coses de quan érem petites, com serà el futur d'aquí 200 anys. Hem anat des d'escriure, a cantar, a llegir, a fer moltes activitats, a anar al carrer, al xaló. Se m'activa com una part sensible, que poques vegades se m'activa, perquè a mi també m'agradaria que en qualque cosa se li activés a la gent el que a mi se m'ha activat, que poques vegades se m'ha activat. Però a mi també m'ha passat que, en plan, se m'activava alguna cosa, però a més és que se m'activava amb alguna cosa era senzill. No necessitava 1000 estrobos i no sé què, no, simplement una figura, un carrer i una música que acompanya el paisatge. I això ha sigut com trobar el sentit de les coses, com la intuïció d'aquesta de això funciona, això no. Siento que me llevo un montón de herramientas, pero sobre todo esa posibilidad de habilitar la escucha grupal y sensible y entender que, ya está pasando un montón de cosas y que estemos acá y que con la mirada de la conexión ya es todo un universo que se abre. No m'ho esperava que fos tan complet, tan bonic. És que hem fet tantes activitats que ara les hauria d'escriure i segurament que em sortirien. I em quedo amb ganes de més. Els de la companyia ho van fer molt bé. I com diu aquell de la tele, sou molt macos! Hi ha aquesta cosa tan humana de posar-nos al davant i a vegades ocultar moltes coses o no deixar veure. I dir, vale, és que jo no estic sola a l'espai i no estic sola al món.